test de càncer de mama creat a Catalunya, un dels invents de l'any de la revista Time. El primer test genètic per adaptar el tractament a les pacients amb un dels càncers de mama més freqüents, creat i desenvolupat a Catalunya, és una de les 200 millors invencions de l'any, segons la llista de la revista nord-americana Time. El test, anomenat HER2-Dx, el van crear investigadors de l'Hospital Clínic, la Universitat de Barcelona i l'Institut d'Oncologia del Vall d'Hebron, i per desenvolupar-lo i aplicar-lo es va fundar a Barcelona l'empresa Reveal Genomics. El test permet adaptar de forma més precisa el tractament a les pacients amb el càncer de mama HER2+, un dels més agressius que afecta cada any 1 miler de dones a Catalunya i més de 450.000 a tot el món. En molts casos s'aplica un tractament massa fort o massa lleu i amb el test es pot personalitzar el nivell adient. €3 milions per crear el corpus lingüístic del català amb el projecte Aina. El Consell de Ministres del Govern espanyol ha aprovat una subvenció de 7,5 milions d'euros per impulsar l'ús del català, el gallec i l'euskera en tecnologies de processament del llenguatge. L'objectiu d'aquesta partida és aconseguir que la inclusió de les llengües cooficials en les aplicacions tecnològiques sigui rendible i atractiva per a l'administració i les empreses del sector. En total, l'executiu finançarà 4 iniciatives que busquen crear corpus lingüístics de les llengües cooficials per entrenar sistemes d'intel·ligència artificial que habilitin la inclusió d'aquests idiomes en tecnologies com els assistents de veu. La més gran d'elles és el projecte Aina, l'estratègia coordinada pel Barcelona Supercomputing Center, que rebrà un total de 3 milions d'euros. La base de la concessió servirà per aprofitar l'oportunitat que les màquines es comuniquin amb els ciutadans en les llengües cooficials. Aquests sistemes d'intel·ligència artificial són la base fonamental per garantir els serveis tecnològics que fan servir la ciutadania diàriament, ja sigui per comunicar-se amb la seva entitat financera o de telefonia, el sistema de salut o les escoles, segons ha assegurat la vicepresidenta primera i ministra d'Assumptes Econòmics i Transformació Digital del govern espanyol, Nadia Calviño. El sector TIC seguirà augmentant les contractacions al proper trimestre. Tot i l'onada d'acomiadaments que han protagonitzat les grans empreses tecnològiques les darreres setmanes, el sector TIC de l'estat espanyol seguirà augmentant les contractacions durant el proper trimestre. Concretament, el 77% de les empreses tecnològiques locals continuaran augmentant les plantilles durant els propers 3 mesos, segons el baròmetre TIC Monitor que elaboren conjuntament la consultora BAS i el Centre de Predicció Econòmica. Això és perquè les expectatives de facturació d'aquestes organitzacions són també positives per a aquest període de temps i fins al 68,4% dels encastats espera un creixement de l'activitat. Aquesta previsió es basa en el fet que la xifra de negocis ha augmentat un 21,4% entre l'agost de 2021 i el mateix mes del 2022. En termes reals, segons l'informe, i tenint en compte l'efecte de la inflació, el sector digital està augmentant a un ritme del 15% durant aquest any. Així mateix, l'evolució pel que fa a la demanda de talent especialitzat al sector de serveis TIC es manté robusta amb un increment interanual del 8,2%. Això suposa el major augment en termes interanuals de tota la sèrie històrica, així com el 23è mes consecutiu amb registres positius. Nou PERTE centrat en microxips i semiconductors. El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha anunciat un nou projecte estratègic per a la recuperació i transformació econòmica sobre microxips i semiconductors amb una inversió pública d'11.000 milions d'euros. Sánchez ha recordat que el seu govern ja ha aprovat un total de 9 PERTE en què preveuen mobilitzar 56.000 milions d'euros entre inversió pública i privada, dels quals 19.000 milions són dels fons europeus. Fins ara s'han obert 1.612 convocatòries, se n'han resolt 524 per un import de 8.552 milions d'euros i hi ha 11.486 projectes assignats. Actualment, la indústria de microxips es troba dominada per països asiàtics, principalment Taiwan, que concentra el 63% de la producció d'aquests materials, clau per moltes de les tecnologies del nostre dia a dia.
Europa només fabrica el 9% dels semiconductors que hi ha a escala global, però la Comissió Europea s'ha proposat elevar aquesta xifra fins al 20% de cara al 2030. Per fer-ho, l'executiu continental invertirà el 20% dels fons Next Generation en un pla de disseny i fabricació de microxips arreu del territori.